En aquest encontre han col·laborat amb l'ONG Menuts del Món en un acte de recolzament a Jocelyn, una xiqueta boliviana amb el 70% del cos cremat. Allí està Elena Gómez. Hola, ¿qué tal? Jocelyn és avui la gran protagonista d'esta important i especial trobada ací a Alboraya. És una xiqueta de Bolívia que amb tan sols 6 anys va patir cremades al 70% del seu cos. Però ara bé, gràcies a l'ajuda de l'ONG d'ací d'Alboraya, Menuts del Món, esta xiqueta va tindre l'oportunitat de vindre a València i sotmetre's a un tractament de rehabilitació, això sí, passant per diverses operacions quirúrgiques. Amb nosaltres està Rafa Cebrián, que és el soci fundador de l'ONG de Menuts del Món. Què es pretén amb aquest important i especial esdeveniment? Bon dia. Per a nosaltres és molt important este acte perquè estem arreplegant fondos per a Jocelyn. Nosaltres ens preocupem de com serà el seu futur una volta estiga restablida de totes les seues lesions i torni a Bolívia. Amb aquests diners pretenem que el seu futur sigui un futur digne i tinga dret a l'estudi, a l'educació i els drets bàsics de la seva vida estiguen coberts. Han col·laborat moltíssims scouts de tota la comunitat, d'ací d'Alboraya també. Sí, este acte estan celebrant, el grup Scout està celebrant el Sant Jordi, és el seu patró, i ells ens van fer una aportació econòmica que se va sumar a lo que estan replegant d'ací del Rastrell, i tot allò, com dic, va ser el 100% per a Jocelyn, per a cobrir les seues necessitats. Doncs si vostès volen ajudar esta xiqueta, ja saben que la festa de Sant Jordi continua ací a Alboraya durant tot el matí.